El proper dimecres 4 de novembre la televisió de Vandellòs estrena un nou programa, Food Lovers, un espai de cuina setmanal, entretingut, fresc i pròxim en què podreu aprendre a fer receptes fàcils i senzilles, elaborades amb productes autòctons i de temporada de la mà del cuiner local Francesc Blanc. A més, un cop al mes comptarà amb els consells sobre alimentació saludable de la nutricionista del municipi, Olga Margalef, qui també ens explicarà les propietats nutritives d'alguns aliments de les receptes. A més, les setmanes abans de dates assenyalades com Nadal o Cap d'Any, les receptes seran de plats típics d'aquests dies o per donar-vos idees per poder deixar els vostres convidats amb la boca oberta. El Francesc Blanc l'any 2012 ja va fer un programa de cuina a la televisió de Vandellòs i durant el confinament total del mes de març va col·laborar tant amb la tele com amb Ràdio L'Hospitalet. Actualment podreu seguir els seus consells culinaris a través dels dos mitjans de comunicació locals. Per la televisió de Vandellòs s'emetrà tots els dimecres després dels informatius de les 5, de les 8 i de les 10 i podreu recuperar el programa a través de la nostra pàgina web.